nosaltres el que hem fet dins dels DIVI és crear un projecte de voluntariat que el que tracta és d'apropar als nois i fer servir aquest voluntariat, apropar els nois també a que puguin començar a tindre experiències al que seria a la feina ordinària. I fan una tasca fan un servei pel centre on estan treballant, l'entitat o l'empresa en la que treballen, i per un altre cantó hi ha un doble voluntariat per part de les empreses que els acullen, que a més de formar-se amb el que és aquest tipus de persones, doncs també fan un acompanyament i sobretot el que és més important, visibilitzen que això és possible i que aquestes persones tenen una possibilitat d'integrar-se dintre del sector ordinari del treball. Va ser una iniciativa amb l'entitat de buscar o veure quines possibilitats hi hauria entre entitats i empreses perquè poguéssim fer pràctiques. S'ha concretat en el cas de Viladecans aquí al bar-restaurant de Can Batllori i després als casals d'estiu en Païdor Sport. Llavors la valoració és molt positiva i sobretot valorem molt aquesta complicitat amb les empreses i les entitats del nostre municipi per també visibilitzar i donar una oportunitat amb aquests joves que puguin també treballar a l'estiu. Què es tracta? Doncs de mostrar capacitats, no? Perquè a vegades sota aquest paraigües de la discapacitat queden soterrades moltes capacitats que no es veuen, perquè els joves es troben cada sobte, treballen amb un equip de joves i han d'aprendre a gestionar un grup de WhatsApp, han d'aprendre a gestionar històries emocionals que poden sorgir amb companys, però per ells posar-se en aquesta funció o en aquesta situació d'adult els fa aflorar totes aquelles competències que tenen. I per altra banda, una cosa superimportant és que també que per a tots els infants que formen part dels casals d'estiu, que puguin tindre referents de joves amb persones amb discapacitat és molt important. Vaig la primera vegada que estic aquí. A mi m'agrada tot com si fos al bar. Es como un somni para mí. Pensamos que era bonito tener a un chico como Kim, pues enseñándole algo en cocina y para que ellos también no estén parados el resto del verano, que no paren así de golpe. Lo que le hemos enseñado nosotros un poco pues es a colaborar con el restaurante, con la parte de las mesas, en el montaje de cubiertos, de copas. Y luego, bueno, pues una parte también pues en dentro de la cocina. Me está gustando, he hecho un curso de ayudante de monitor y atención a las prácticas. Y hacemos excursiones, vamos a piscina, y me está gustando mucho, pero lo volvería también a hacerlo otra vez. Poco a poco la verdad es que se ha ido soltando bastante, los niños le han cogido mucho cariño, interactúan mucho con él, sobre todo cuando tenemos que hacer juegos, él, por ejemplo, toma cargos de... aunque sea algo de responsabilidad, cuando acaban de jugar los niños también lo reclaman bastante. Al final es un chico súper agradable, súper cariñoso, y eso también los niños lo ven.